Early Music Morella. El Festival de Música Medieval i Renaixentista ha presentat a Castelló tots els seus cursos i actuacions programades en la seva 11a edició. Aquest festival, ja consolidat en el calendari cultural de Morella, aplegarà el pròxim mes a la localitat entre els dies 22 i 28 de juliol. En la presentació, el president de la Diputació, José Martí, destacava la importància del festival que no ha deixat de celebrar-se durant els anys de la pandèmia. Inici de les escoles d'estiu. Finalitzades les classes, comencen les escoles d'estiu. Aquesta setmana han començat aquest servei els municipis de Morella i Vilafranca. En el cas Morella ho ha fet amb un nou rècord de matrícules respecte a l'any anterior, amb 110 alumnes inscrits. Pel que fa a Vilafranca, enguany seran 140 els alumnes, una xifra que es manté com l'any passat. Cancel·lat l'Open Boulder. La Societat Esportiva Espemo s'ha vist obligada a cancel·lar la tercera edició de l'Open Boulder Urbà davant el requeriment de la Direcció General de Cultura i Patrimoni, ja que consideren aquesta pràctica un risc per als monuments. Davant aquesta situació i el poc temps per buscar alternatives, des de l'organització s'ha pres la decisió de suspendre la competició. Repoblament. Aquest és el principal objectiu que té el nou festival de cine Espígol Fest, que tindrà lloc del 22 al 24 de juliol a Herbers. Un projecte organitzat per l'associació Àmbit i l'Ajuntament de la localitat que proposa un espai d'encontre per combatre la despoblació a través del cine. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimarts 28 de juny. Comencem. L'11a edició de l'Early Music Morella s'ha presentat a Castelló amb el conjunt de tota la seva programació ja tancada, que es desenvoluparà entre el 22 i 28 de juliol. L'acte l'ha presidit el president de la Diputació de Castelló, José Martí, qui ha destacat la importància d'aquest festival, l'únic que ha mantingut la seva realització fins i tot en aquests dos anys de pandèmia. La sala d'actes de la Diputació Provincial de Castelló ha acollit la presentació de la 11a edició del Festival Early Music Morella, que sota el lema Mediterrània es celebrarà del 22 al 28 de juliol. El certamen reunirà més de 120 músics entre alumnat, professorat i intèrprets de tot el món. Es tracta d'un dels cursos i festivals internacionals de música medieval i renaixentista de major prestigi internacional, i per aquest motiu el president Martí ha destacat el recolzament de la Diputació de Castelló a la celebració del mateix. Es tracta d'un dels cursos i festivals internacionals de música medieval i renaixentista de major prestigi internacional i amb el qual es promou l'accés a una formació d'excel·lència a través d'aquestes conferències, activitats i concerts a càrrec de relevants formacions i ponents. A l'acte de presentació també han assistit l'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès, i el director artístic de l'Early Music Morella i capella de ministres, Carles Magraner. Cada any s'està desenvolupant en la ciutat de Morella un festival únic que ja té, com dic, una gran transcendència a nivell nacional i internacional, música renaixentista i medieval, que apropa més de 120 alumnes en la seva vessant també tradicional, on se fan tallers, se fa un festival amb 10 concerts, que tenen així en aquests panels, ara els explicaré un poquet, se fan accions socials, se fan congressos acadèmics, com el congrés que vam fer del SEDEM, de la Societat Espanyola de Musicologia, en el mes de maig, conferències, taules redones, i també se convida no solament a periodistes, sinó a diversos programadors europeus. Un dels principals atractius del curs és la participació de professors i d'alumnes a nivell internacional que no havien pogut assistir en els darrers dos anys a causa de la pandèmia del coronavirus. Enguany vindran 20 alumnes becats d'Argèlia i Marroc. S'ha convertit només en 11 anys en una referència, com ha explicat Carles, i per tant doncs és una magnífica excusa, si m'ho permeteu dir així, per a vindre a Morella, per a disfrutar de la ciutat. La programació abordarà un vast patrimoni artístic que s'ha desenvolupat als països que banya la mar Mediterrània, des de la música tradicional a la renaixentista i barroca. El festival, organitzat per l'Associació Cultural Comes, oferirà 12 concerts, 3 conferències, una taula de debat i nombroses activitats complementàries. A més, el curs amb classes de cant, direcció coral, dansa, òrgan, flautes, violes, tiorba, guitarra, d'interpretació de música tradicional i tallers, és un dels més especialitzats i destacats de música antiga d'Europa, en els quals es combina la música culta i la tradicional
abordada des de la perspectiva de la música històrica com a segell i tret distintiu. La programació, a més, també comptarà amb algun acte nou. En esta novetat que anem a tindre el divendres 22 i dissabte 23, en aquests concerts a la llum de les espelmes, que crec que van a ser sorprenents, com sempre ens ha sorprès l'Early Music Morella en cada edició en alguna de les noves propostes. El festival arrencarà el divendres 22 de juliol a les 10:30 de la nit a la Porta dels Apòstols de l'Arcipestral Santa Maria la Major, amb les actuacions de Capella de Ministrers, Amèlia Casanova i Pino de Vittorio, i arribarà a la seva fi el dijous 28 amb el concert final a les 7:30 en l'Arcipestral en la Dansa de la Mort. L'Escola d'Estiu de Morella ja ha començat a funcionar aquesta setmana, un servei essencial i el qual té molta demanda cada estiu. És per això que enguany ha tornat a superar el registre màxim d'inscripcions amb 110 alumnes. A més, enguany, envers les demandes de les famílies d'allargar aquest servei, l'Escola d'Estiu estarà en funcionament fins al pròxim 5 d'agost. Primera setmana de vacances escolars i primera setmana també d'Escola d'Estiu a Morella. Organitzada per l'Ajuntament de Morella i dirigida per l'empresa Iocum, aquesta activitat tan esperada pels menuts ha començat ja a Morella a les instal·lacions del Col·legi Públic de Primària Mare de Déu de Vall-llobana. Una edició que compta amb la important novetat de que s'allargarà fins a la primera setmana del mes d'agost. Comença un nou curs de l'Escola d'Estiu de Morella el 2022. L'Escola d'Estiu s'allargarà fins al proper 5 d'agost, és la primera vegada que farem també la primera setmana d'agost. Dir que ha sigut tot un èxit d'inscripcions, de fet vam posar de número tope 100 inscripcions i ne portem ja 109 o 110, o sigui que un èxit total. L'escola d'estiu, com és habitual, es durà a terme de dilluns a divendres, de 10 a 2 del matí, així al CEIP Mare de Déu de Vall-llobana, en les aules d'ací baix del pati d'infantil, on els xiquets i xiquetes estan en els monitors i monitores de l'empresa Iocum. Estan separats per cursos, tenen un grup P3, P4, P5, després primer i segon de primària estan junts i tercer i quart també per a realitzar les diferents activitats, excursions i demés. I estic segura que s'ho passaran d'allò més bé, igual que les edicions passades. El fet de que l'escola d'estiu s'allargui un poc més respon en part a la petició de les famílies morellanes que ja fa uns anys que ho van plantejar. Ja fa un parell d'anys que les famílies ens ho van traslladar, la idea d'allargar-ho també al mes d'agost alguna setmana, i així ho hem fet aquest any. Els xiquets i xiquetes ja no tenen escola esta setmana perquè el curs ha acabat. L'escola d'estiu serveix també per conciliar la vida de les famílies, ja que mares i pares continuen treballant. Que és un servei molt demandat per les famílies, com han pogut veure en el nombre d'inscripcions, perquè la veritat que ajuda a conciliar la vida familiar i laboral durant també aquests mesos d'estiu. I els xiquets i xiquetes sols cal veure la seva cara a l'hora de l'entrada, quan es fan les 10 hi ha ganes d'entrar i de passar seu d'allò més bé. El que s'hi sembla segur és que es tracta de la màxima inscripció amb la que s'ha comptat mai a l'Escola d'Estiu de Morella en tots els seus anys de trajectòria. És la més alta de tota la història de l'escola d'estiu, la veritat. És que l'any passat també vam arribar a passar de 100, però aquest any s'ha superat. Com bé diem, els xiquets i xiquetes s'ho passen molt bé i ells mateixa demanen el vindre també a l'escola d'estiu. L'empresa Iocum dirigeix un any més aquesta activitat lúdica a Morella. Per poder dur-la endavant és important comptar amb un bon nombre de monitors. Enguany el nucli central de l'activitat i es centrarà en dos coneguts personatges de còmic als que els encanta menjar porc senglar. Som 8 monitors i jo, 9, que sóc la coordinadora, i intentarem fer-los disfrutar els xiquets el màxim possible. Ens hem dividit en 5 aules, tindrem a 2 persones de reforç per a qualsevol, per a les isides, per quan anem tinguem que anar a la piscina, i treballarem el tema d'Asterix i Obélix, que nosaltres ens pensàvem que estaria, que tot el món sabria d'ell, però ens estem donant compte que nosaltres ens estem fent ja majors, que hi ha xiquets que encara que no ho saben, així que millor així que descobrisquen qui eren els personatges, on vivien, en quina època, i també com als tres joves els agrada fer el conjurs i això, doncs treballarem també un poc la màgia i totes aquestes coses. A banda del treball, a les aules d'infantil del Col·legi Mare Déu de Vall-llobana també realitzaran diferents eixides durant aquestes 5 setmanes de duració de l'Escola d'Estiu de Morella. Intentarem treballar aquesta temàtica i buscarem recursos que tingui també Morella per a poder fer alguna eixideta i explicar-li diferents coses, o potser anirem a veure els dinosaures, o anirem
anirem fent la programació i intentarem tindre'ls el més divertits possibles. La intenció és que s'ho passen de meravella. La piscina de Morella també forma part dels plans de la coordinació de l'escola d'estiu. Aprofitar tots els recursos que ens dona tant l'Ajuntament com el poble i pues, a la piscina anirem perquè a ells els agrada molt i intentarem anar dues vegades a la setmana, una vegada de primària i l'altra les d'infantil i, no sé, i visitarem tots els recursos i intentarem aprofitar al màxim tots els recursos que ens dona el poble. Ja està en marxa l'escola d'estiu de Morella que durant les seues 5 setmanes de funcionament anirà variant en el nombre de participants. Si bé en el còmput global de l'activitat es compta amb una xifra rècord d'inscripció amb 110 alumnes que prendran part d'aquesta activitat durant les properes setmanes d'estiu. I també ha començat l'escola d'estiu són els xiquets i xiquetes de Vilafranca i com ja és habitual, el segon dia de l'escola d'estiu toca l'eixida amb bicicleta pels voltants del municipi. Enguany són 140 els alumnes inscrits, tot i que de moment són 120 els xiquets que hi van. L'escola d'estiu de Vilafranca ha començat un any més sota la direcció de l'empresa Esport i Diversió i amb 5 setmanes d'una activitat que s'allargarà fins al 5 d'agost. Fa 2 anys, i amb la pandèmia de la Covid-19, es va escollir el camp de futbol del Cerrito com a nucli central de l'activitat, fet que s'ha mantès encara que s'utilitzen diferents espais per dur endavant l'escola d'estiu. En principi, la part d'infantil està al poli i al pati de l'escola i nosaltres, la part de primària, estem així al camp de futbol i avui, per exemple, també tenim excursió en bicicleta que anirem fins a les Fonts de Liosa. Si l'horatge acompanya en aquestes setmanes de juliol i agost, l'escola d'estiu de Vilafranca compta amb gran quantitat d'activitats que realitzen a l'aire lliure. I quasi gran part de les activitats són a l'exterior, com el camp de futbol, piscina o excursions pel casc antic del poble també com aquesta setmana o al voltant i amb bicicleta també. L'escola d'estiu de Vilafranca ha arrencat ja la primera setmana amb un important nombre de xiquets i xiquetes matriculats i participant de l'activitat. Si bé s'espera comptar encara a més alumnes, a la segona quinzena de juliol poden arribar als 140 participants. Esta primera setmana serem sobre uns 100 xiquets i xiquetes, mentre que infantil també sobre 20-30 persones, repartits ja amb 6 monitors a primària i 3 a infantil, i esperem més gent encara durant les pròximes setmanes. Una de les activitats fixes a la programació de l'escola d'estiu a Vilafranca és la piscina. De fet, es visita diverses vegades a la setmana, coincidint amb les darreres hores del matí. L'escola d'estiu compta amb un horari des de les 9 fins a les 13:30 hores. A la piscina anem dilluns, dimecres i divendres, des de primària, mentre que infantil van dimarts i dijous, són 2 dies. Després també els altres dies, com he dit abans, fem bicicleta dimarts i dijous combinem amb activitats com anar a pegar una volta pel poble. Les eixides pel casc urbà que solen realitzar els dijous serveixen per a que els menuts puguen conèixer qüestions al voltant de la història de Vilafranca. Els dimarts sol ser el dia dedicat a la bicicleta. Avui es feia l'eixida des del camp del Cerrito per visitar les Fonts de Llosar. És una de les parts que més agrada als xiquets. També molts tenen temor al principi, però després en seguida agafen la marxa i sempre és una de les parts que més agrada. I és que encara que gran part de les xiquetes i xiquets participants a l'escola d'estiu viuen a Vilafranca durant l'any, l'activitat també reuneix a infants que es troben de vacances al poble durant l'època estival. Gran part dels xiquets són del poble, però també hi ha moltíssima gent que és de Castelló, fins i tot de València també, que venen a passar l'estiu així al poble i per tant també estan apuntats quasi totes les setmanes. Des d'aquest dilluns i fins al 5 d'agost, l'escola d'estiu de Vilafranca es troba en marxa amb excursions, jocs, futbol, piscina i moltes activitats més amb les que els menuts es diverteixen durant les vacances i serveix també per conciliar la vida familiar a les cases a les que toca treballar durant aquestes setmanes. La Junta Qualificadora ha obert el període de matrícula per a les proves de nivell de valencià. Fins a l'1 de juliol es poden presentar les inscripcions per a participar en les proves de nivell. Aquests exàmens són necessaris per accedir a llocs de treball en la funció pública i també permeten millorar les capacitats en la llengua. Poden apuntar-se totes les persones interessades majors de 16 anys en les modalitats A2, B1 i B2. El període de matrícula està obert fins a l'1 de juliol i es pot realitzar de manera telemàtica.
El preu per a participar en els diferents exàmens és de 13,94 euros per al nivell A2 i 18,71 per al B1 i B2, tot i que es pot accedir a un descompte del 10% si es realitza el pagament de manera telemàtica. Els exàmens tindran lloc a la tardor, amb la part escrita prevista per a celebrar-se el 15 d'octubre i les proves orals els dies 22, 29 i 5 de novembre per als diferents nivells. A la província de Castelló es podran realitzar els exàmens a les localitats de Borriana, Castelló de la Plana, Sogorb, La Pall d'Uixó i Vinaròs. Els formularis d'inscripció i tota la informació necessària es poden trobar a la web de la Junta Qualificadora. A tan sols 10 dies de la celebració del tercer Open Bowl urbà, l'organització ha hagut de cancel·lar-la, ja que segons la Direcció General de Cultura i Patrimoni aquesta pràctica es considera un risc per als elements patrimonials com són les muralles o l'església, declarats béns d'interès cultural i de rellevància local de Morella. Ara l'Ajuntament i la societat d'Espemo treballen conjuntament per a buscar alternatives i poder recuperar aquesta prova, la qual aquest any ja hi havia més de 80 inscrits per poder fer-la en un futur. A causa de la celebració de l'Open Bowl d'Urgenstrack prevista per aquest cap de setmana, la Direcció General de Cultura i Patrimoni ha remitit un escrit a l'Ajuntament de Morella en el que informa que les muralles, el castell i la basílica arxiprestal són considerats béns d'interès cultural i béns de rellevància local. En l'escrit s'explica que les activitats de l'Open Bowl urbà que s'anava a celebrar aquest cap de setmana suposen un risc per a aquest element, prohibint la seva realització. La Societat Esportiva Espemo, entitat organitzadora de la competició, i l'Ajuntament de Morella presentaran al·legacions a aquest escrit, però per al moment no es podrà celebrar la tercera edició de l'Open Bowl. Com ja hem anunciat a les nostres redes socials, no es toca suspendre la prova perquè a dilluns passat vam rebre una carta, bueno, la va rebre l'Ajuntament, de Patrimoni, que este depèn de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport de la Comunitat Valenciana, on ens prohibís utilitzar tot el que són les muralles, el castell i el que seria l'església. No ens permetís perquè se considera que és de bé interès cultural i tenim prohibit l'ús de l'escalada ahí. Nosaltres, juntament amb l'Ajuntament, presentarem una sèrie d'al·legacions perquè ens diu que és que fem malbé o que ajudem a que se deteriore molt ràpidament aquests monuments, el qual creiem que no és aixina. Damunt tampoc han presentat cap paper que no es digui que s'hagi deteriorat a tres voltes per aquest ús, i és més, nosaltres col·laborem al nostre patrimoni perquè inclús limpiem totes aquestes façanes abans de l'escalada de les males herbes que creiem que inclús fan pitjor mal a les muralles que la gent que pugui escalar per elles. Aquest escrit arriba a 10 dies de la celebració de la competició, el que fa impossible buscar un escenari alternatiu per a la prova o realitzar qualsevol tipus de modificació, raó per la qual des d'Espemo s'està procedint a tornar els diners als participants i patrocinadors. El pitjor de tot és que no ho han dit ara, a 10 dies vista de la prova, i clar, és impossible tornar a fer la prova, perquè no s'han llevat de les 58 vies que tenim d'escalada, no s'han llevat més de 33 vies, no s'han llevat més del 50% i no és viable poder-ho fer. Esta setmana estem treballant tot el grup per poder ficar-nos en tots els patrocinadors, tornar totes les col·laboracions que vam fer nosaltres, ficar-nos en contactes amb ells, amb els participants. També durant esta setmana se farà la devolució de tot el que van aportar. I bueno, i esperem que un altre any ho puguem tirar abans, sempre i quan Patrimoni no es dice. El que ja he dit, ara tant l'Ajuntament com nosaltres presentarem unes al·legacions i a veure què ens diuen. Tot i això, des de l'organització ja s'havien compromès certes despeses que ara no es podran recuperar. També s'ha valorat espais alternatius per a portar a terme les proves, però en tan poc temps no es poden definir recorreguts de forma segura i atractiva per als escaladors. En el moment que ha arribat la cancel·lació hi havia més de 80 persones inscrites, una xifra molt elevada per a proves d'escalada. Ens van donar l'opció d'utilitzar les diverses façanes del poble, el que serien les calçades, però en 10 dies vistes no teníem suficient temps per muntar la prova. A banda, l'atractiu més gran que té aquesta prova és, com sempre diem, l'escalar els monuments, que des del nostre punt de vista, a part de voler-los protegir, també se'ls dona un segon ús, perquè si no, no deixa més que ser una mura, i és una forma que la gent s'apropi, les vegi, inclús racons de Morella que molts de nosaltres desconeguem i les poden apreciar. Però en aquest cas, a 10 dies vista, era impossible poder fer aquesta actuació. És tot això el que ha suposat és que tenim moltes despeses ja preparades, des de samarretes a gorres, o inclús havíem comprat un butler nou en un rocòdrom per fer la final, i clar, tot això de 10 dies vistes ens hem quedat en tot empantanat i sense poder-ho celebrar la prova. Hi ha inscripció oberta i gent apuntada, no? Claro. Sí, teníem una 80ena de participants ja,
que dins de les proves d'escalar és moltíssima gent. A una prova de córrer, de runners que ara estan de moda, 200-300 persones te les pots trobar, però una prova d'escalar mai te trobes a més de 30 persones. I teníem 80, que inclús molts de patrocinadors ja de marques conegudes d'escalar estaven flipant quan diem que tenim 80 inscrits. L'Open Boulder Urbà de Morella s'ha celebrat en dues ocasions abans de la pandèmia sense causar problemes a les muralles o monuments. Els membres d'ESPEM netegen els espais abans i després de la competició per a minimitzar l'impacte de l'activitat esportiva. Mai hem tingut cap problema, se va fer durant dos anys, sols se va paralitzar per la pandèmia i aquest any doncs, bueno, havíem lluitat per tirar-lo avant perquè vam estropeçar amb moltes proves, molts de problemes, moltes coses, però les havíem pogut solventar totes. Però el que diem, per exemple, és que hi saben de que és que s'embruten de magnesi, a part que ESPEM com a tal després limpia totes les parts on s'ha escalat i s'ha utilitzat el magnesi i sempre en aigua, sense cap producte químic, ni pistoles a pressió ni res. A banda de tot això també podem dir que podríem delimitar les zones, no? Si a un lloc no podem usar el magnesi, que ens ho digueren. O, com dèiem, si un tros de façana realment de la mura està molt deteriorat o està molt malament, que s'acotara aquest tros i en aquest tros concret no es faiguera, però lo de una prohibició total és una cosa que ens pareix absurda. L'Ajuntament de Morella i la Societat Esportiva ESPEM treballaran junts per a recuperar aquesta prova esportiva a la localitat, a més de buscar alternatives per a tenir altres competicions en el futur. Herbes utilitzarà el cine com a reclam per a combatre la despoblació. Aquest és el principal objectiu del festival Espígol Fest, un projecte que ajunta la formació laboral, la promoció de la cultura i la lluita contra l'èxode rural. Aquesta primera edició aposta per aquest municipi dels Ports, el qual ha sofert una notable disminució dels seus habitants en els últims anys. El Festival de Cine tindrà lloc del 22 al 24 de juliol al Castell del Baró d'Herbes i comptarà amb la presència de l'actriu valenciana Lola Moltó, de l'Alqueria Blanca, entre altres autoritats, per inaugurar les jornades. I a continuació la reproducció del film Experiment Estuca. Durant tot el cap de setmana tindran lloc col·loquis, debats, projeccions, música en directe i exposicions amb la finalitat de cridar a la repoblació. Entre ells, dissabte tindrà lloc un dels plats forts amb la reproducció d'un curs sobre la pandèmia que retrata les vivències dels veïns d'Herbes durant els mesos de confinament, per acabar diumenge amb un fòrum de reflexió sobre el despoblament. Aquest festival s'emmarca dins del pla que lideren l'Associació Àmbit i l'Ajuntament d'Herbes per tal de crear llocs de treball de qualitat i a llarg termini aconseguir fixar població. La meteorologia deixa aquest dimarts una jornada d'augment de les temperatures i predomini del sol després de les tronades d'ahir de vesprada que van deixar reculls prou irregulars als ports d'entre 3 i 30 litres per metre quadrat. I així acabem el temps d'informació d'avui, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als esports són el Sport Radio 89.0 o el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Avui destaquen els valors de Vallibona, que han arribat fins als 22,8 graus, com la temperatura més elevada dels ports. La mínima s'ha marcat a Vilafranca, amb 6,9 graus. Vesprada molt inestable i amb tronades, amb un important aparell elèctric aquest dilluns. Destaquen les precipitacions acumulades a la Mata, amb 9,4 litres per metre quadrat, o a l'Ocau, amb 18,4. Per dimecres es comptarà amb una jornada semblant a la d'avui, amb sol i temperatures màximes sense canvis. Les mínimes poden pujar considerablement. Per dijous, s'anuncien novament tronades.